Benvinguda a una nova meditació guiada d'inspirament.com. A continuació us convidem a connectar amb la pau a través del mindfulness. Et convido a trobar una postura còmoda, una postura que et permeti estar despert, present, amb la ment atenta, però el cos relaxat. Mantén l'esquena dreta, les espatlles baixes, les mans descansant suaument sobre les cames. O, si ho prefereixes, pots juntar-les davant teu. Ara permet aquest moment, aquest espai de pausa, de silenci. Deixa que els peus es recolzin plenament a terra. Sent el contacte. Si vols, pots deixar la mirada relaxada en un punt davant teu. O simplement tancar els ulls, com et sigui més còmode. I ara, deixa anar tot el que ha passat avui, tot el que pertany al passat. També deixa anar el que encara no ha arribat, el que és el futur. Permet-te ser aquí, ara, en aquest únic moment real, el moment present. I per ajudar-te a romandre en ell, porta la teva atenció a la respiració. Observa l'aire quan entra i quan surt pel nas. Sense esforç, sense intentar canviar res. Simplement observa. Potser notes com el pit s'expandeix una mica en inspirar i es relaxa en expirar. O potser sents el moviment suau del teu abdomen, com puja i baixa amb cada respiració. Tot és correcte, només observa. Recorda que l'aire que respires no pertany al passat ni al futur. Només existeix aquí. Ara. I a mesura que inhales i exhales, et vas endinsant cada cop més en el teu món interior. Imagina que la teva respiració és un vehicle que et porta cap endins, cap a tu mateix, sense pressa, sense expectatives. Potser notes alguna emoció, algun pensament, potser calma o potser tensió. No cal canviar res. Només observa amb curiositat, sense jutjar. Tu no ets aquests pensaments ni aquestes emocions. Tu ets qui els observa. Si hi ha ansietat, observa-la. Saps que és temporal.
arriba, es queda un moment i després se'n va. I tu continues present, observant. Ara porta la teva atenció al teu espai mental. Allà on els pensaments apareixen i desapareixen. Imagina que la teva ment és una pantalla de cinema i tu simplement l'espectador. Potser veus imatges que passen ràpidament, o potser tot és calma, tot està bé. Deixa que la teva atenció descansi allà, sense voler controlar res. En aquesta observació sense judici apareix l'acceptació i en l'acceptació la serenor. Deixa que aquesta serenor t'acompanyi cap a un espai més profund dins teu, com un submarinista immers sota l'aigua, endinsa't en tot el món interior. Allà, en el silenci, hi ha un tresor que ha estat sempre dins teu, la teva pau interior. Permet sentir-la. Deixa que aquesta pau t'ompli completament. Aquesta pau és la teva naturalesa original. Tu ets aquesta pau. Quan estàs present, pots sentir qui ets de debò. El llenguatge de l'ànima és el silenci. Regala't uns instants més en aquest silenci ple de pau. I ara, imagina que aquesta pau que sents s'expandeix més enllà de tu, com si fossis un far de llum. Deixa que la teva pau i els teus millors desitjos s'estenguin pel món. Cap a les persones que coneixes i també cap a les que no coneixes. Cap als animals, cap a la natura. Comparteix allò que sents, perquè com més dones, més ple et sents. El silenci és el tresor i la pau, el seu fruit. D'aquesta pau neix la felicitat i d'aquesta felicitat la capacitat d'estimar. Estem finalitzant aquesta meditació guiada. A poc, torna amb la teva atenció al lloc on ets. Sent el teu cos, el teu entorn, els sons que t'envolten. Mou lentament i suaument el teu cos si ho necessites. I quan estiguis preparat, obre els ulls lentament. Saps que aquesta pau ja és dins teu, ja forma part de tu.
Guarda-la al teu cor i recorda, sempre pots tornar-hi. Només cal respirar i ser present. Fins aquí aquesta meditació guiada que t'hem preparat. Ja saps que si vols donar-nos les teves sensacions, com has viscut aquests moments, pots deixar un comentari a l'apartat dedicat per fer-ho. Ens trobem a la propera meditació.